Joves de Navarcles i Sant Fruitós del Bages, de fins a 17 anys amb idees i autosuficients, s'han creat un musical amb guió original i ara han començat a representar-lo. Cap adult s'ocupa de res, ni de les qüestions tècniques. Volen fer un homenatge als nens que no poden disfrutar de la infantesa i demostrar que tenen inquietuds i capacitat d'emprenedoria. Nervis entre bambolines, retocs als camerinos i últimes ordres abans de començar. Quan estàs parlant sobre el llibre, intenta posar-li una miqueta més de suspens. Tenen entre 10 i 17 anys i sense l'ajuda de cap adult han creat l'espectacle musical Nens Perduts, amb text, guió i música original. Els adults tenen una visió diferent dels joves d'avui dia. Es pensen que no fem res, els ninis, que no ni treballen ni estudien, i no, no som així. L'espectacle el porten a terme 50 joves, se n'encarreguen de tot, tant de la posada en escena, de la part tècnica, del muntatge musical, com la direcció. La constància és el més difícil de fer l'obra perquè has de poder mantenir tot l'equip creient que aquest projecte és possible. Si l'equip se't desanima o veuen que el projecte no val la pena, has de començar a tibar gent, a buscar gent... O sigui, no pots fer-ho. Nens Perduts explica la història d'un grup de joves que viatja al país del mai més. El protagonista és el Peter, que no es vol fer gran. És original, és a dir, no és cap adaptació de cap obra, sinó que és, ho has pensat a partir d'una idea, no? L'extens, l'elabores i fas un musical a partir d'una idea teva que t'has tret. L'obra vol retre un homenatge a tots aquells nens que no van poder gaudir quan eren petits.